Benvinguts al nostre espectacle. Com cuinar una motxilla. Esteu preparats? Sí! Doncs comencem. Què necessitem? Primer, ajudants. Tomàquet. Cebes. Pastanagues. Molt bé. Les posem totes a dins. Com cuinar una motxilla? Sí. Ara és el nostre torn. Quina emoció! Què hem de posar a la paella? Les botes? Crec jo, no? Sí, no? Sí.